Senyor alcalde, regidors i regidores, autoritats, representants d'associacions i entitats, veïns i veïnes, senyors i senyors, a tots, molt bon dia. A la nostra participació en aquest acte institucional, els socialistes de Cullera volem sumar-nos, com no podia ser d'altra forma, a la celebració anual del 9 d'octubre, Dia del Poble Valencià. Ens unim així als ciutadans i les ciutadanes de Cullera, com també al sentiment comú dels valencians en un dia que ha de servir per a rememorar la nostra història com a poble, però també per a refermar la nostra condició de nacionalitat històrica reconeguda pel nostre Estatut d'Autonomia. Una nacionalitat que al llarg dels segles ha ocupat un paper central en el desenvolupament econòmic, cultural i social d'Europa. Una nacionalitat històrica que, malgrat les adversitats que s'han posat en el seu camí, ha sabut mantindre la seva essència com a poble amb una personalitat pròpia i definida. Des dels temps de la conquesta del Regne de València i també des de l'època islàmica, Cullera ha sigut un dels pilars fonamentals de la societat valenciana. La nostra estratègica ubicació geogràfica, primer, així com la nostra posterior contribució a la formació de les nostres institucions d'autogovern, junt a la notòria aportació al creixement econòmic valencià, ens situen històricament al capdavant de les ciutats que mereixen un lloc privilegiat en el quadre d'honor dels valencians. El 9 d'octubre ha de servir per expressar el nostre orgull de ser valencians i de pertinença a aquest poble, però lluny de caure en l'autocomplaença, es fa necessària una reflexió sobre el poble valencià actual. Són molts els reptes que hem d'afrontar fins ara en comú, però no són menys els que ens queden per davant. Després d'haver recuperat el nostre necessari autogovern, la comunitat valenciana actual travessa per un delicat moment marcat pel context econòmic, al qual Cullera no és aliena a aquesta delicada situació. En els últims anys, el nostre municipi ha vist com el seu pes en el context territorial valencià ha decrescut de manera preocupant. El que va ser un pròsper model econòmic que va impulsar l'economia valenciana mitjançant l'exportació citrícola en temps passats i el posterior desenvolupament turístic d'una Cullera que s'obria pas cap a la modernitat, ha donat pas a un estancament general, les conseqüències del qual fan que, malauradament, a dia d'avui, Cullera patisca amb més cruesa si cap els efectes de la crisi. La societat cullerenca actual ens exigeix la recuperació d'aquest paper primordial del nostre municipi, el lideratge en el territori valencià, que mai hauríem d'haver perdut. Les nostres ciutadanes i ciutadans exigeixen polítics i formes de fer política responsables per tal d'aconseguir aquest objectiu. I aquelles i aquells en els que han dipositat la seva confiança no podem ni devem defraudar-los. Els cullerencs del segle XXI, com també ho han fet en els distints moments de la història els nostres avantpassats, tenim la voluntat de construir una Cullera millor. Una Cullera de la qual poder-nos sentir orgullosos i amb la qual poder contribuir de forma decisiva a la recuperació de l'economia i del prestigi valencià. La Cullera del segle XXI, la seva societat, exigeixen una adaptació a la nova realitat mundial, exigeixen modernització a tots els nivells, exigeixen benestar i prosperitat com a eix vertebrador d'una societat amb clara voluntat de millora i progrés. Tenim una societat civil forta, les condicions necessàries per tal d'afrontar el futur amb garanties. Tenim les generacions més i millor preparades de la nostra història i necessitem, de forma imperativa, que aquells als que els ciutadans han encomanat la tasca de dirigir esta nau estiguen a l'altura que el moment històric demanda. Algú va dir que la història castiga als que arriben tard i nosaltres no podem permetre que la història continuï castigant-nos, com ho ha fet en els últims temps. No podem arribar tard a la revolució que estan experimentant els models econòmics a escala mundial. No podem arribar tard a la transformació del sector turístic que cada dia fa més competitiva l'oferta internacional. No podem arribar tard a les necessitats i els nous valors d'una societat canviant en constant transformació. No podem arribar tard a la transformació de la gestió municipal en una gestió al servici del benestar ciutadà i no al servici de certs interessos particulars, que han tacat l'honorable nom de la gestió política per la mancança d'escrúpols d'alguns que no mereixen dur el títol de representants de la sobirania popular. En definitiva, Cullera i els seus ciutadans
mai ens perdonarien si no feren tot allò possible per a que la història no ens torni a castigar posant-nos en el furgó de cua dels municipis valencians. La millor manera de demostrar el nostre valencianisme, la voluntat de pertinença a una societat orgullosa de si mateixa, serà, sens dubte, millorar com a poble, convertint-nos en l'avantguarda del municipalisme valencià, en un exemple de model de ciutat que els altres hauran de prendre com a referència. Eixa ha de ser, per tant, el nostre màxim objectiu. En eixa lluita hem de centrar els esforços i serà necessari rectificar errors i aprendre d'ells per no repetir-los en el futur. Senyores i senyors regidors, Cullera està equilibrada pel seu pes històric, però fonamentalment per la voluntat de canvi i millora de la seva societat, a convertir-se novament en el motor d'un poble que desitja, clarament, un canvi en profunditat. Més benestar, més riquesa, més treball, més democràcia i pluralitat, més participació ciutadana i més responsabilitat en la gestió del bé comú. Eixes han de ser les nostres premisses. No vull deixar, per altra banda, de fer referència en un dia com este als nostres arrels culturals. La nostra personalitat, fonamentada en una llengua pròpia, tresor del qual som dipositaris, té la seva màxima manifestació en la cultura valenciana, que com a socialistes valencians i cullerencs defensem sense cap dubte. Cullera ha de contribuir a l'enfortiment de l'idioma i de la nostra cultura en general. En aquest sentit, és imprescindible que el nostre municipi, des de l'impuls institucional, enfortisca aquestes manifestacions que es defineixen des de la particularitat com a poble. És obligació de les institucions locals fomentar la nostra cultura i no actuar d'esquenes a ella, perquè això la història tampoc ens ho perdonarà. Per tant, més benestar, més treball, més prosperitat, més cultura, més educació, més compromís, més avantguarda i més lideratge. Cullera ha de caminar per aquesta senda. Eixa serà la millor contribució que podrem fer com a poble a la construcció de la societat valenciana del present i del futur. Eixa és la Cullera que ambicionem, la que ambiciona la nostra societat. Eixa és la Cullera per la que des d'avui, 9 d'octubre, convoca tota la ciutadania per a construir junts, perquè no serem nosaltres els que la història ens arracona per haver fet tard. Visca Cullera i visca València. Moltes gràcies.